Bon dia. Mira, avui volia fer un videoblog sobre com és estar embarassada de pràcticament 36 setmanes, que demà ja faig les 36, des del matí i anar fent, però mostrar com més el focus en l'embaràs, perquè no n'he parlat gaire de com estic, com em sento, i quines són les coses de la meva rutina que he de canviar pel fet d'estar embarassada. Primer, em llevo tard perquè intento llevar-me més d'hora, però no hi ha manera, tinc molta son. L'embaràs em fa estar supercansada, crec que això ja ho havia comentat. Llavors el Pau marxa, i em sembla que a les 6:45 marxa de casa. Llavors em ve, em fa un petó, em lleva, obre la finestra perquè així em sigui més fàcil llevar-me després. Què passa? Que avui, no l'he oberta i no m'he enterat de despertador, que me'l fico a les 7:30, no m'he enterat i m'he despertat perquè estava somiant moltíssim, que una de les coses que em passen ara al final de l'embaràs és que somio molt. I avui era raríssim el somni, molt raro. Llavors m'aixeco, m'he aixecat ara, he obert la finestra i llavors m'haig de seure un moment, així enrere, perquè just quan em llevo se'm fica la panxa duríssima, de contracció. Suposo de l'estar estiradeta tota la nit, a l'aixecar-me, la panxa fa flup. Llavors m'espero un moment que se'm calmi i em llevo i me'n vaig a dutxar. Tous les garçons et les filles de mon âge se promènent dans la rue de par deux. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est qu'être heureux. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seule par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seule, car personne ne m'aime. Mes jours... De xampú em poso... Faig 2 ensaonades de sabó, és igual quin. Vaig combinant, la meva mare sempre diu que s'ha de combinar, que si no el cos s'acostuma i no sé què. Marques blanques normalment no em funcionen, però marques de mercat normal, que et puguis trobar al súper, no. Llavors em faig una ensaonada de suavitzant. És ara per l'embaràs, el que em faig és em poso un sabó a la zona íntima, que això no ho feia mai, que es diu Melagin o així, ara ho ensenyo. És com per protegir de diverses coses. Jo amb l'embaràs del Josep vaig tenir primer fongs durant l'embaràs, que jo no havia tingut mai. Llavors es veu que pot passar perquè et canvia el pH i tal, llavors és com que pot ser que passi això. Llavors amb aquest embaràs, no sé si ha sigut per això o no, però no he tingut res. I després el que vaig tenir és que després, aquest dimarts, em van prendre mostres per veure si tinc l'estreptococs. Llavors amb l'altre embaràs em va sortir positiu, llavors això significa que després en el part i tal t'haurien de ficar antibiòtic. Llavors això va ser una mica rotllo de decidir si volíem o no que ens ho fiquessin, perquè bueno, tot això són protocols i tal. Total, que també amb aquest sabó diuen que es pot preveure que no et surti. He fet aquest embaràs i posar-me des del principi per a veure si no surt. A veure, dimarts em van fer la prova, aviam, espero, sisplau, que no surti. Mira, això. Llavors jo sempre em dutxo al matí, sempre. Cada dia em dutxo al matí, tot i que no em toqui. El cabell me'l faig dia sí, dia no. Si no em toca, igualment, entro a la dutxa i em faig el cos dins. Necessito per despertar-me, per sentir-me com que començo el dia, si no, fatal. O sigui, no puc comprendre començar un dia sense dutxar-me. El Josep ara sí que ja està parlant. Vaig corrents a preparar-li el biber i li pujo, perquè ara estic canviant horaris, que ja us explicaré, de siestes i tal, llavors també comporta canvi dels àpats seus. I res, de roba. Doncs vaig molt pràctica, aquest final.
Em molesta molt que m'apretin les coses, llavors vaig super suelta de tot, que no m'apreti res la panxa, però ni els pits, ni res, o sigui, tot ha de ser super softy. Aquest vestit és de la Blanca, ara us ensenyo perquè sembla un jersei aquí, però és un vestit tot sencer, de l'Uniqlo, molt xulo. Llavors, tinc bastants vestits ara així de... com sencers, però que arriben pel genollet, una mica més de genoll. I clar, està fent bastant fred aquests dies, però bueno, no tinc gaire fred embarassada, la veritat. Llavors em poso mitjons gruixuts, que m'he comprat, que siguin més o menys monos, perquè me les poso amb els esclops, i em poso a sota uns altres mitjons, per tenir dos mitjonets. Llavors, com que tinc els peus calents i el cos calent, a les cames no tinc fred. Vale, vaig corrents a preparar el bebè. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est qu'être heureux. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seule par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seule, car personne ne m'aime. Mes jours comme mes nuits sont en tout point pareils, sans joie. Bueno, mentre el Josep juga amb l'aigua, em poso la rentadora, cada matí em poso una i em maquillo. No m'hauria de maquillar, ser natural, però veieu la meva cara, no? Ara tothom em diria, ai, però ho has fet, estàs cansada. I jo, no, és la meva cara, sempre em passa. Tinc una cara molt dormida i molt a l'hivern, supergroga, fatal. I no és que estigui cansada, vaig anar a dormir a les 10:30 i m'he llevat a les 8, per tant, molt cansada no puc estar. Llavors m'he de posar una mica de color, tapar les ulleres i ja està. Voilà, ja està. No sé si noteu diferència, per això dic, m'he ficat 1000 coses i tampoc es nota tant. Vale, vaig a treure el Josep de dins de la banyera. I was Cleopatra, I was young and an actress, when you knelt by my mattress and asked for my hand. But I was sad, you asked it, as I laid in a black dress, with my father in a casket, I had no plans. Yeah. And I left the footprints, the mud stained on the carpet, and it hardened like my heart did when you left town. But I must admit it, I would marry you in an instant. Damn your wife, I'd be your mistress, just to have you around. But I was late for this, late for that, late for the love of my life. And when I die alone, I'll be on time. Molt bé. El Josep està allà. I després de tot aquest show ja són les 9:40 i jo encara no he esmorzat. I al primer trimestre això sí que no podria passar, vull dir, havia de menjar al principi perquè si no em trobava fatal, vomitava, bueno, fatal. Ara tinc més aguante però tinc molta gana i em moro. El Josep ara mateix no està cridant, però no li agrada que jo estigui aquí a la cuina i ell allà perquè sap que estic menjant, que hi ha alguna cosa bona que s'està perdent i tal. Així que sempre m'agrada esmorzar abans, però molts cops no puc perquè em quedo això dormideta. Vale, què menjo?
Vale, per fi tinc l'esmorzar preparat i el Josep encara no ha dit res, així que aprofito. A mi m'agrada molt esmorzar tranquil·la o menjar tranquil·la, en general. Llavors, també m'agrada molt menjar i per esmorzar soc de salat totalment. Formatges pasteuritzats i pernil dolç i si no de vegades també congelo embotit per poder-me'l menjar. Llavors, coses que he de fer també, que em fa un pat. Prendre pastilles de coses. Això són suplements de vitamines i no sé què, que ara l'Anna, la llevadora, em va dir que ho prengués dia sí dia, no? Que ja no calia. Que ho prengués cada dia, que tampoc cal, vull dir, si tens una dieta equilibrada, sana i tal, doncs no cal. Però bueno, amb el Josep no m'ho vaig prendre tant, amb aquest m'ho he pres una mica més. No sé. Llavors, a l'eco de les 12 setmanes em va sortir un risc de preeclàmpsia precoç. A la setmana 12 doncs, mesuren moltes coses del fetus i fan i segons paràmetres meus del meu pes, la meva edat, els meus antecedents, em calculen diverses possibilitats de diferents malalties o coses que puguin passar durant l'embaràs per intentar reduir-lo al màxim i tal. I llavors em va sortir això en una de les fórmules. Què significa això? La preeclàmpsia és, ara no ho sabré explicar gaire bé, però són les venes uterines, o sigui, la sang que arriba cap a la placenta i cap a tota la panxa, podria ser que es pugés la tensió moltíssim, s'obturessin i llavors hi hagués un problema que morís el bebè. Jo també podria agafar una hipertensió molt forta i també és molt perillós per la mare i tal. I no es pot fer res. No pots fer... Si quan passa, has de fer néixer el bebè de seguida i no hi ha cap altra solució. Llavors, com que és una malaltia, o no sé si és malaltia o que és una patologia bastant greu, si passa... O sigui, no vol dir que jo ho tingui, vol dir que tinc risc de que pugui passar-me. Llavors, ha descobert que si et prens això, aquesta aspirina, seria com una aspirina, mira, el Josep, ja està, que és només de 100 mil·lígrams, redueixes això que pugui passar. Llavors, la preeclàmpsia precoç passa fins a les 30, o sigui, podria passar abans de les 36 setmanes. Quan passa després és que és una preeclàmpsia normal i que ja es tenen en compte un altre tipus de barems, que jo en principi això no ho tinc. I ja no es pot fer res tampoc. Llavors, aquesta pastilleta m'ha hagut de prendre fins a la setmana 36, o sigui, demà és l'últim dia, per fi. I ja està, perquè veieu, 3 pastilles m'he de prendre, que jo no m'agrada gens coses de rutina i coses de pastilles i això. Però bueno, ja anem reduint. Hem estat llegint contes amb el Josep, que li agrada molt llegir contes, i hem estat ballant també, i ara ballant, que em movia bastant, que està molt bé moure's amb l'alçada per les caderes, sentir-se lliure, que no tinguis res encarcarat. M'han vingut més contraccions i com més tirons, i dic, bueno, vaig a seure una mica, i ara estic aquí seguda, i el Josep em va portar ninos, i ara està entretingut amb les eines que li van portar els Reis. I el meu cap no para de pensar en els temes de la bossa de l'hospital, perquè hauríem d'anar fent-la. Tenim ja bastantes coses. He de rentar la robeta del bebè, després us l'ensenyaré perquè realment fins ahir ens va arribar bastanta roba que vaig comprar per internet, bastanta, alguna que em faltava. Ma mare també aquest cap de setmana ens en va comprar unes molt mones, i perquè sí que algunes coses podíem aprofitar del Josep, però molt poc, perquè el Josep va néixer a l'agost, llavors coses de jerseis ni pantalons portava, no tenim res. I llavors també vull preparar unes mantetes i uns canviadors i coses així, que ara vull fer els patrons per passar-li a la meva àvia perquè m'ho cosi. Però clar, hauria d'anar fent ja, crec que demà li portaré, llavors ara he fet paper de diari per intentar fer els patrons i tal, però clar, ara el meu cap va rumiant aviam com ho faig. Molt bé, doncs ara us he fet un vídeo he posat un vídeo que no anava fet pel videoblog, però el posaré, perquè estava fet per la meva mare. Llavors tot el rato que dic que vas comprar tu i tal era perquè ho ha fet la meva mare.
Vale, de robeta tenim de jerseis aquest, que va fer l'àvia Imma amb el Josep, que també va fer l'àvia, que aquest és talla 1-3, sí, aquest el vas comprar tu, que em va arribar ahir, boníssim, i aquest també que vaig comprar. Aquests que tenen peu, també 1-3, aquests són petits, 0-1, tenen peu i són com molt ovets i rigosos, que vas comprar tu. Aquest peto que va fer l'àvia, clar, aquest no sé si es podrà posar gaire. Hi ha alguns altres petos que són així de tirantets. Llavors tenim el gorro, aquest groc, que va conjunt, i aquest que vam comprar al Zara Home. Els bodys, que tenim aquest boníssim, i aquest que és com de fil. I després ja tenim els bodys del Zara i del Petit Patou i mitjons. I ahir vaig comprar més mitjons per tenir-ne 6 d'aquests del Zara i aquests del tio. Llavors, ara són les 11:30, llavors el que he dit dels canvis horaris és que el Josep normalment sempre a les 10:30 o 11 anava a dormir a la migdiada del matí. Llavors ara estem provant, perquè està fent el tonto amb algunes migdiades, d'eliminar aquesta migdiada al matí, dinar una mica més d'hora, tipus 12:30, i posar-lo a dormir després. I que faci una única migdiada una mica més llarga. Ahir va anar molt bé, avui vera. I ara anem a fer ioga. Josep? Vols fer ioga? Pues una cosa que ha passat avui és que m'he oblidat de ficar la calefacció al matí i ara pensava, dic, ai, el terra no està calent, que raro. Doncs això, que m'he oblidat de ficar la calefacció i estem a 16 graus, o sigui, és una cosa que em passa també embarassada, per això volia dir-ho, que tinc molta més calor del normal i no m'entero. I el Josep, pobret, pues, ha de passar fred. Bueno, a veure, no estava gelat, si no m'hagués adonat abans. Però bueno, anem a fer ioga, el Josep ja estava preparat. Estic entrant a dins de la sessió de 9 mesos contigo, que és com faig jo... Ai! Espera, que t'he posat a carregar el mòbil. Doncs aquí el tenim. I aquí tenim la plataforma de 9 mesos contigo, una plataforma amb la Mariona Ventura i la Imma Campos, on et proposen cada setmana una sessió de ioga diferent, adaptada a la setmana que estàs i tal, i una reflexió. Llavors, està com molt bé. Jo, quan estava embarassada del Josep, vaig anar amb la Imma Campos perquè ella fa les classes aquí a Palau Tordera, per tant em quedava molt a prop. I realment a mi em va encantar la Imma. Mira el Josep com ja fa. Ai, on estàs aquí? Fas ioga? Que es posa la mà al pit i fa om. Izquierda, inhalando, media luna. Exhalando. A triángulo. Eso es. La cara relaja. Esteu al dinar? Sí? També hi ha la cremeta, Doncs aquí m'estic fent per dinar un tall de vedella. I ja he dinat i ara hauria de recollir tota la cuina perquè està feta una mica desastre. Ordenar també el menjador i hauria de plegar roba, si em dóna temps. A veure, a quina hora es desperta el Josep? Ara porta ja pràcticament 1 hora i mitja dormint. Sí, a veure quina hora és. Sí, 1 hora i mitja, o sigui, no durarà gaire estona més dormint. I he fet massa el mandra. És que després de dinar em ve la nyonya i m'hauria d'activar. Ahir em vaig activar molt bé i vaig fer-ho tot. I avui ja m'he posat a mirar un vídeo i no sé què, no sé quantos, bla, bla, bla. Ja m'he entretingut. I vinga, m'activo.
Molt bé. Molt bé. Vinga. Bé, l'he agafat fort, Molt bé. Molt bé, doncs són les 4:10 i estem anant a Granollers, que a les 6 tinc hora amb la ginecòloga i a les 5 hem quedat amb l'Anna Sánchez, la llevadora i amiga, per xerrar un rato, perquè l'altre dia vam tenir visita amb ella. Vaig tenir, vaja, bueno, el bebè i jo. I vam dir de veure'ns un moment per fer un cafè i quedarem res abans de la visita de metge, veure'ns una estona. I vull arribar més o menys d'hora, que no sigui super tard, i com que ja ha anat rodat amb el Josep que s'ha llevat i tal, doncs perfecte, anem cap allà. Què us volia dir? Per què tinc ginecòloga? O sigui, amb el tema aquest del risc de la preeclàmpsia que us he explicat, m'han hagut de fer moltes més visites del compte, perquè si no, per seguretat social només et fan 3 visites de gine a Mico, que seria una cada trimestre. Llavors, en aquest cas, com que em va sortir això, han de fer un seguiment més de cada mes. Llavors, cada mes he tingut visita i eco. I ara sí que m'ha coincidit que al final n'he tingut al final més. És que no sé, l'últim mes n'he tingut 2. Però bueno, mira, així descartem que hi hagi algun problema i que tot segueix bé. Així que veurem el bebè avui. I res, som-hi, cap a Granollers. Doncs la visita ha anat molt bé, al final ha sigut amb un doctor diferent del que ens tocava i ha sigut molt maco, ens ha explicat tot molt bé, l'hem pogut veure molt bé i res, que té ja per sentir 90 i pico, o sigui, ja molt gordito, ja pesa 3 quilos, o sigui que bé, que tot bé, que ja pot sortir d'aquí una setmana, si vol. Encara no, que hem d'acabar de preparar la roba, netejar-la, fer la bossa, preparar els llits, hem de fer moltes coses. Què és això? Ui, però aquest és de l'àvia. Sí, però surt corrents com una urraca. Estem molt cansats. Quan marxa el sol ja estem cansats. El Josep ja ha menjat a casa els meus pares, per sort. I ja són les 9, jo diria. 9. Sí, 9. I res, arribem a casa, prepararem el sopar, que és fàcil, i a dormir. I res, és això, que quan ja arriba aquesta hora jo ja estic muerta. I diríeu, però si no he fet res aquesta tia en tot el dia. Ja, és així. Bé, doncs, ara preparant el sopar, pensava una mica a veure com havia quedat aquest videoblog i crec que ha quedat una mica raro perquè he estat parlant tota l'estona, a més parlant com ràpid, dic barrejant com conceptes. No sé si s'haurà entès alguna cosa o si s'haurà mostrat tal com ho estic vivint en aquests moments. Però sí que volia acabar com dient que em sento superafortunada d'estar vivint el que estic vivint ara, de poder ser mare un altre cop, de poder ser mare ja en si, que em sembla una cosa fantàstica i meravellosa. Això, estic molt contenta i molt feliç de poder viure aquest procés vivint el que vull plenament. Així que estic molt contenta
Què més? Sí, crec que la part del guió ha quedat una mica com ràpida perquè se m'ha acabat l'espai al mòbil, se m'ha acabat la bateria, el Josep ha agafat la càmera i llavors no he pogut parlar gaire d'aquest tema, però crec que també és una cosa xula de les que he estat fent en l'embaràs i que m'ha fet bastant connectar amb una part també espiritual, formar part de l'embaràs i no desconnectar-me, i això ha sigut bastant clau, jo crec també en tot els embarassos. I és veritat que aquest segon embaràs estic... L'altre no estava nerviosa, però aquest encara estic molt més tranquil·la. Estic realment molt relaxada, amb ganes de que arribi... Bueno, fins ara realment haig de dir que encara no tenia ganes del part. No perquè em faci por, però no gens. És millor que em fa com pal, perquè penso ui, encara no, quina mandra, ja tenim molta energia, ara mateix no tinc aquesta energia. Però ara cada dia ja estic més en el mood, tot i que m'he d'esperar una mica, però cada dia es va despertant aquestes ganes. Deixo aquí el videoblog. No sé com haurà quedat, quedarà una cosa una mica estranya, amics, però bueno, com un dia amb mi, embarassada. Que s'ha tallat. Un dia amb mi, embarassada de quasi 36 setmanes.